Té lluny, aquest cotxe per tot. Per aquí darrere mem s'encenen. Oh, té llums. I si obres la porta, té llum per de dins. I per davant. Oh, quin cotxe. Joan, tu què tens? Oh, un cuquet. Mem, fica't, fica't dins el cuquet. Mem, fica't a dins. Fica't a dins, mem. Oh. Mem? Joan? Fica't dins el túnel. Ole, ole, ole! Ole, Joan! Bien!